Molt benvinguts a aquest nou punt de trobada aquí des de les cabines de Catalunya Zona Ràdio. Molt contents de tenir-vos aquí amb nosaltres altra vegada. Molt agraïts a tots els que feu possible Casals en xarxa, aquesta iniciativa de fer sinergia entre casals, d'empoderar-los com a casals, d'estar en contacte amb Catalunya, amb la nostra història, amb la nostra actualitat i també de tenir veu i bé, doncs, tenir força com a casals, no? De portar. Molt contents, doncs, Fermí Rubiralta, de tenir-te aquí nosaltres, molt agraïts per la teva presència i de tenir un expert com tu per parlar d'un tema que és molt actual, que són els 90 anys que se celebraran, commemoraran, diguem, aquest 6 d'octubre dels fets d'octubre, o la redundància, de 1934, que és un fet històric que cal conèixer com cal, la redundància. Moltes gràcies també, doncs, a tots els que feu possible la iniciativa, a Mercè Porqueres des del Casal de Paraná, Argentina, sempre al peu del canó, a l'Orfeó de Mèxic, que ara mateix ens està ajudant amb la part, doncs, del Zoom, a Carme, l'Oriol, el Casal de Guayaquil, la RAP, la Ràdio Amèrica Barcelona, que transmetrà aquest programa i forma part activa d'aquesta iniciativa, d'aquí unes setmanes el transmetrà, la FIEC, Som Catalunya Exterior, també Som Catalunya, i a la Rosario Palomino, sempre amb nosaltres, molta força. Aquí no canviem de llengua. Molt bé, doncs, dit això, passem a la presentació del nostre protagonista d'avui, sense oblidar-nos de dir que estem ja sent transmesos per les xarxes de Casals en xarxa i d'alguns casals, com els de Paraná, Quito, La Plata i d'altres. Doncs, dit això, passem a la presentació del nostre convidat d'avui a càrrec de la Mercè Porqueres. Endavant, Mercè. Moltes gràcies, Cristian. Molt de gust, senyor Rubiralta. Bona nit, Catalunya i Europa. Bona tarda, Amèrica. Amigues i amics, avui tinc l'oportunitat de presentar-vos l'historiador Fermí Rubiralta i Casas. Fermí Rubiralta i Casas és nascut a l'Hospitalet del Llobregat, el 1959, historiador català, un dels principals historiadors de l'independentisme català. Llicenciat en Història Contemporània a la Universitat de Barcelona el 1985 i es doctorà en Ciències Polítiques a la Universitat del País Basc, on hi viu. Ha estat autor de diversos estudis sobre els moviments nacionalistes i independentistes català, basc i gallec i articles sobre aquests temes a la revista de Catalunya i la Venç. La seva obra Orígens i desenvolupament del ISAM 1969-1974, Barcelona, La Magrada en 1988. El nacionalismo radical, los casos gallego, catalán y vasco, 1959-1973, San Sebastián, Capua, 1977. De Castelao a Mao, o Novo Nacionalismo Radical Gallego, 1959-1974, Urixes, configuració del desenvolupament inicial la UPG, Santiago de Compostela, la Joventut, 1998. Joan Cornudella i Barberà, 1904-1985, Biografia Política, Barcelona, Publicacions de la Badia de Montserrat, 2003. Una història del independentisme polític català, de Francesc Macià a Josep Lluís Carlos Rovira, 2004. Daniel Cardona i Civit, 1890-1943, Biografia Política, el 2005. Una història del Front Nacional de Catalunya, 1940-1990, el 2006, amb Daniel Trias i Escudillas i Jaume Renyer i Alimau. El Partit Nacionalista Català, 1930.
Miquel Badia, Vida i mort d'un líder separatista, Barcelona, Dutzel, Fundació Irla, 2011. Els orígens de l'independentisme català a Cuba, Barcelona, edicions del 1976 al 2017. L'evolució independentista del catalanisme, claus històriques, Rafael Dalmau, editor, 2019. Historia del independentismo político, l'Estat català, el 1 d'octubre. Xalapata, 2020. Estudi preliminar en l'edició de 2022 de l'escrit Per la pàtria i per la llibertat, editat per nosaltres sols, l'any 1934. Rafael Dalmau, editor, 2022. Un estudi preliminar del llibre del catalanisme al separatisme, un recull de punts volants, 1906-1936, Biblioteca Clandestina Catalana, 2023. Josep Mencàs i Puig-Rollers, el conseller maleït, Editorial Base, 2024. Per mi és molt benvingut al punt de trobada. Agraïm molt especialment el temps que comparteix amb nosaltres. Estem molt interessats en tot el que pugui explicar-nos. Us escoltem. Moltes gràcies. Doncs, moltes gràcies a tots vosaltres per la invitació. És un honor poder tenir un altaveu tan gran per tot el món, dedicat a tots els casals que d'alguna manera mantenen el caliu de la nostra nació, els que vivim també normalment o habitualment fora de la nostra terra sabem també el que això representa. Com s'ha comentat, doncs jo visc habitualment al País Basc, tot i que ara sortosament jubilat tinc les oportunitats per tornar de tant en tant, però no tot per qüestions acadèmiques, doncs a casa nostra. No? El darrer llibre que he publicat en companyia d'altres dos historiadors, Fèlix Villagrasa i Frederic Porta, és un personatge maleït, com diu el mateix títol, és el conseller maleït dels temps de la Catalunya republicana, que és en Josep D'Encàs i Puigdollers, al qual li va caure el mort històric de ser el responsable del que va ser d'alguna manera el fracàs dels fets del 6 d'octubre. Per tant, permeteu que d'alguna manera sigui avui, quan relatem el que van ser o intentem fer el que van ser els fets d'octubre, del 6 d'octubre, no de l'1 d'octubre, sinó de l'octubre aviat farà 90 anys del 34, doncs una mica personatge principal. Perquè a mi, en tota aquesta bibliografia que has assenyalat, m'ha interessat sempre posar sobre la taula aquest moviment independentista català que no ha caigut del cel a partir d'una sentència del Tribunal Constitucional el 2010, sinó que amb totes les seves dificultats, que ho han estat sempre moltes, ja té una trajectòria de més de 7 anys. Centrant-me en el tema que avui ens preocupa, el tema dels fets, que jo crec que mai s'ha destacat necessàriament que la persona que el mes de març de 1931 va aconseguir representar la tradició nacionalista i republicana amb una formació política que es va crear en aquest moment, l'Esquerra Republicana, la mateixa persona que el 12 d'abril de 1931, de manera sorpresiva, guanyava unes eleccions municipals que van obrir la porta al règim republicà a l'estat espanyol i que 2 dies després sortia al balcó de la Generalitat, quan encara no era Generalitat, sinó que seguia sent el balcó de la Diputació de Barcelona, i proclamava la República Catalana, el senyor Francesc Macià i Lluçà, doncs era un líder independentista, era el líder de la formació històrica, de la primera formació
situació històrica de l'independentisme que va ser estat català creat a partir de l'any 1922. I ho dic perquè això a vegades, d'alguna manera, sembla que es vol, no sé si amagar, però almenys s'acostuma a oblidar. Contradictòriament o paradoxalment, el que un líder independentista proclamés la República Catalana el 14 d'abril de 1931 va fer entrar en crisi aquest sector polític, aquest independentisme català, que en aquests moments realment era una cosa bastant per construir. L'independentisme, si havia aconseguit que el seu líder natural hagués encapçalat tot això que hem explicat de la República Catalana, la victòria electoral del 12 d'abril, és perquè fins aleshores havia estat un moviment polític, l'independentisme, o separatisme, com es deia aleshores, que s'havia tingut que acostumar a lluitar normalment sota a dins de les catacumbes, d'una manera que catacumbal, com deia, que havia sofert històricament, que explica, per exemple, que en aquells moments, parlo de l'any 38, parlo d'anys abans, l'independentisme, que com he comentat es conegués més amb el nom de separatisme, perquè a casa nostra la paraula independència és una paraula tabú. Per això, la primera reivindicació de la paraula independència, la primera entitat que obertament va poder fer una reivindicació, no va ser el nostre territori nacional, sinó a Santiago de Cuba, a partir de l'any 1907, més concretament el grup nacionalista radical de Santiago de Cuba. Això ja ens explica una trajectòria repressiva. Per això, durant la dictadura de Primo de Rivera entre el 23 i el 31, l'Estat català, millor adaptat a aquesta situació, va aconseguir ser el pal de paller de l'oposició republicana a la monarquia ja corrupta del Fons 13. Com deia abans, paradoxalment, aquesta situació va portar a una crisi del moviment separatista. Per què? Per dues raons. Perquè, com sabeu, 3 dies després, Francesc Macià feia marxa enrere i acceptava la via autonomista que d'alguna manera havia pactat amb aquests altres membres de l'oposició i, sobretot, perquè el moviment independentista en aquells moments estava molt poc adaptat a una situació que s'anava obrint, o que es va anar obrint amb el període republicà, d'una certa llibertat d'acció, d'una certa obertura dels canals d'expressió. D'aquesta manera, el separatisme entra en crisi a partir del 17 d'abril de 1931 i, com veiem, anirem veient al llarg de l'explicació una sèrie de qüestions que ens recorden, encara que sigui de manera llunyana, una realitat molt propera a la del moviment independentista en aquests moments. Això va portar a un esmicolament del sector independentista com a mínim en 4 grans estratègies. Una era la que encapçalava Daniel Cardona i Civit, que era l'estratègia de nosaltres sols, que tenien l'estratègia irlandesa al seu pal de paller, i nosaltres sols perquè rebutjava fonamentalment el que havia fet Francesc Macià, que era pactar amb els polítics espanyols ni que fossin republicans. Una altra alternativa va ser a partir de 1932, una cosa que era nova, que era el Partit Nacionalista Català, que va intentar per primera vegada portar al terreny electoral, però només en conteses catalanes, l'independentisme. Una altra alternativa va ser l'alternativa obrerista, encapçalada per Jaume Comte, del que tornarem a esmentar avui pel seu protagonisme el 6 d'octubre, que va crear el que es va dir el Partit Català Proletari a partir del 1934, que acabaria l'any 1936 com un dels partits fundadors del PSUC, és a dir, els comunistes catalans. I va haver-hi el gruix dels independentistes que van seguir a Francesc Macià malgrat l'acceptació autonomista i es van començar a articular sobretot a partir
de les joventuts, de la GEREC, Joventuts d'Esquerra Republicana Estat Català, que amb l'encàrrec de l'avi, de Francesc Macià, van tenir com a líders naturals en Josep d'Encàs i en els germans Badia. D'aquestes 4 opcions, la que va tirar endavant, com es va demostrar a les primeres eleccions al Parlament del Principat el 20 de novembre de 1932, va ser la que va tirar més endavant. Propugnava una cosa que era nova en la història de l'independentisme i que després d'alguna manera ha fet camí en anys posteriors, que era nacionalitzem Catalunya, és a dir, Catalunya després de més de 200 anys d'esclavatge nacional doncs es troba encara per construir nacionalment parlant, necessita reconstruir les seves institucions, el sistema autonòmic i l'hegemonia d'Esquerra Republicana ens permet anar fent via autonòmica sense descartar en qualsevol moment doncs, la proclamació de la independència. D'aquesta manera, aquest sector, gràcies a l'hegemonia, com deia, d'Esquerra Republicana, a partir de l'any 33 comença a créixer, sobretot el treball organitzatiu dels germans Badia i de Josep d'Encàs dintre de les joventuts. Comencen a rebre acusacions de feixisme per la seva estètica del moment, una estètica que buscava la modernitat, amb els escamots, desfilant, per exemple, es va fer molt famós per les crítiques de la premsa de l'època, sobretot la premsa espanyolista, però no únicament la desfilada que van fer fins a Montjuïc de la seva joventut. Però bueno, com tot amb això, s'ha comentat moltes vegades que es va donar molta més importància a aquesta desfilada del 22 d'octubre de l'any 1933 una setmana per Primo de Rivera, no? A finals de l'any 33 aquests escamots es dissolen i després de 2 anys de bienni progressista de la República es produeix un canvi de conjuntura molt important, que és a les eleccions del 19 de novembre de 1933 la dreta republicana guanya les eleccions i un mes després, el 25, el dia de Nadal de l'any 33, mor Francesc Macià i d'alguna manera aquest antimacianisme que havia sorgit dintre de l'independentisme doncs comença a desfer. Això porta a que hi hagi una por pels sectors progressistes i pels sectors nacionals d'una real involució de la república i comença a haver-hi un enfrontament entre el govern progressista i amb aquesta secció d'estat català dintre del govern català progressista i nacionalment avançat enfront d'un govern republicà de dretes que cada cop s'anava semblant més a altres partits que recordem a l'Europa de l'època començaven a controlar de manera feixista i nazi. Recordem que el 30 de gener de 1933 és pujar al poder Adolf Hitler, hi ha aquesta por que la FEDA, la formació de dreta republicana, derivi cap a una posició de feixisme obert. Comença l'enfrontament, una pedra d'enfrontament molt important serà la llei de contractes legislada pel Parlament del Principat, la tirarà enrere al Tribunal Constitucional, el Tribunal de Responsabilitats Polítiques, com es deia a l'època, el Tribunal de Responsabilitats Constitucionales. El Parlament, el mes de juny, la torna a aprovar tal, sense modificar ni una sola coma. És el problema rarassaire. Al mateix temps es produeix també altra cosa que té bastanta actualitat en aquest moment, que ara en diem el lawfare, la judicialització de la política catalana. Concretament, el director de la Nació Catalana, de la publicació del Partit Nacionalista Català, és enjutjat per una sèrie de tribunals, de jutges i de fiscals que rebutgen la utilització del català en els judicis, per exemple, i en una sèrie d'aldarulls, i en aquesta situació es formarà el govern de Lluís Companys com a president de la Generalitat, que nomenarà com a conseller
que la llegenda negra que caurà sobre Josep d'Encàs ha fet caure en l'oblit la important tasca que portà en Josep d'Encàs, metge de reconeguda vàlua i molt coneixedor de les lleis, a falta de dues assignatures per tenir també la llicenciatura d'advocat, muntarà en gairebé 2 anys de conselleria un modern sistema sanitari català que recorda el que serà després de la Segona Guerra Mundial tots els sistemes socialdemòcrates de protecció social, ajut als desvalguts, de renovació de les residències, tractarà les malalties venèries també, de la lluita contra el tifus, etc. El reconeixement d'aquesta tasca és, en definitiva, el reconeixement de la importància que té cada vegada més el moviment independentista en aquests moments, i a partir del mes de juny, el que era conseller de Governació es posa malalt i mira, i Lluís Companys encarrega a Josep d'Encàs la cartera de Governació. Mentrestant, totes aquestes forces de l'independentisme s'estan aplegant darrere de Josep d'Encàs en aquest clima de cada vegada més judicialització i d'enconament amb la política del govern de Madrid, i la cosa va tirar endavant com una bola de neu cada vegada més gran. Arriba el mes de setembre, el 10 agrari de Sant Isidre, és a dir, la patronal agrària que anava en contra dels rabassaires. El mateix dia 10 de setembre, Miquel Badia, com a cap de serveis d'ordre públic, deté el fiscal del judici contra un altre advocat del Partit Nacionalista Català per els seus improperis insults a Catalunya en un judici. Ha de presentar la dimissió, el govern l'obliga a presentar la dimissió, es produeix un homenatge a Miquel Badia i el mes de dia comença el 4 d'octubre del 1934, en la crisi del govern republicà de dretes, es produeix l'espurna d'aquest moviment del que serà després del 6 d'octubre. La FEDA entra al govern. La FEDA, perquè ens entenguem, seria un partit de dretes que, com es veurà a partir del 18 de juliol del 36, doncs abraçarà directament el feixisme. Aquesta és la senyal de la sublevació del republicanisme progressista a l'estat espanyol, i al nostre país, al Principat, es produeix també aquest aixecament el 6 d'octubre. El problema del 6 d'octubre és que darrere d'un mateix aixecament, d'una mateixa proclamació de la República Catalana que farà el president de la Generalitat, en Lluís Companys, aquest mateix dia, doncs al darrere, de fet, hi ha 3 estratègies diferenciades. D'una banda, l'estratègia del sector Lluís Companys, que és el sector republicà progressista, que vol mantenir, vol tornar, millor dit, al bienni progressista republicà anterior, i que està aliat amb les forces espanyoles d'Astúries, dels socialistes i dels comunistes. Ells el que pensen en Lluís Companys, malgrat haver encarregat la preparació de l'aixecament militar a Josep d'Encàs com a conseller de Governació, no fa res, impedeix que Josep d'Encàs es proveï d'armes tots els possibles, perquè aquest moviment d'Encàs, com explicarem, pretén que sigui un aixecament militar amb totes les seves lletres. Ho prohibeix perquè en Companys i els republicans pensen que el 6 d'octubre passarà com va passar el 14 d'abril del 1931. Com va dir l'historiador Manuel Cruells, en Lluís Companys pensava que sortiria al balcó a proclamar la tornada al bienni progressista del 14 d'abril, i les masses al carrer doncs la farien possible, i això el 6 d'octubre del 34 no va succeir. La segona estratègia és l'estratègia independentista, és l'estratègia darrere d'en Josep d'Encàs, que ha aglutinat a tot l'independentisme que s'havia esmicolat l'any 31, amb gent com Daniel Cardona, Batista i Roca, etc., i que volen un aixecament militar, és a dir, tornar també al 14 d'abril, tornar a
molt més abassats per la tradició insurreccional i, com hem dit, hi ha l'ADN antirepressiu de l'independentisme. Fins aleshores aquests líders veuen ja que el moviment que ha preparat o que ha intentat preparar Josep d'Encàs doncs té tots els números per ser un fracàs militar, però com ells doncs d'alguna manera expressaran en el seu moment davant un aixecament en contra preparat a casa nostra a favor de la República Catalana i en contra de l'estat espanyol, doncs no es podien tirar enrere, i a més tenien molt present el que havia succeït l'any 1916 a Irlanda amb la Pasqua irlandesa, que malgrat el fracàs momentani de l'aixecament de Pasqua per una sèrie de militants irlandesos, això el que va provocar és l'espurna que va fer possible l'aixecament irlandès, que va fer possible tan sols uns anys després doncs, el tractat lliure que portaria a la independència d'Irlanda. I, a més d'aquestes dues estratègies, el 6 d'octubre s'hi va barrejar també doncs, l'estratègia del moviment obrer i del moviment camperol, que buscava lògicament doncs, una revolució agrària i una revolució obrera, o almenys una millora de les condicions de la classe obrera. S'ha de dir que la CNT no va participar oficialment d'aquest aixecament perquè tenia les seves diferències respecte del govern de Companys i respecte de l'actuació de Josep d'Encàs al capdavant de la Conselleria de Governació. La SNT controlada en aquests moments fonamentalment per la FAI, que el que pretenia era trencar doncs, amb el règim burgès i trencar per tant amb les institucions catalanes que amb moltes dificultats s'anaven construint en aquest moment. Bé, d'aquesta triple estratègia, el 6 d'octubre i el 7 d'octubre va ser realment un poti-poti de situacions diferenciades en funció del lloc on ens poguéssim trobar. En alguns llocs els militants anarquistes, veient també un aixecament revolucionari, es van apuntar a la revolució i, per exemple, es va proclamar el comunisme llibertari a Sant Boi de Llobregat i a Granollers. A d'altres llocs on era majoria els governs municipals d'Esquerra Republicana es va proclamar, com ho va fer el president Companys a les 8 de la tarda, la República Catalana dintre de l'estat espanyol. Es van aixecar diversos ajuntaments, es va hissar la bandera estelada i es va proclamar l'estat català, i sobretot en aquells ajuntaments més propers a la capital es van preparar convois per ajudar el moviment que s'estava desenvolupant al Cap Casal, a Barcelona, i en altres llocs on eren majoria els rabassaires doncs van intentar tirar endavant una ocupació de terres i el que no havia aconseguit la llei de contractes de conreu doncs tirar-ho endavant. S'ha de dir que militarment la preparació va ser un desastre total. Primer perquè en Josep d'Encàs no era un militar, ell era un gestor de bata blanca, que havia tingut una gran preparació, com he comentat abans, en temes de sanitat, però que li venia molt gran el tema militar. Companys tampoc estava interessat, com he comentat, en un aixecament militar, i d'aquesta manera doncs, els militars espanyols estaven assabentats del moviment, que no era gens secret des de molt temps abans, i a més, durant el seu desenvolupament el dia 6 d'octubre doncs es va perdre el factor sorpresa. A Barcelona es van tenir una sèrie de combats. Fonamentalment el lloc potser més emblemàtic va ser el local del CATSI. El CATSI era una estructura sindical que, si bé no tots els seus representants eren separatistes, es pot dir que tots els separatistes havien passat pel CATSI, on la gent del Partit Català Proletari, encapçalats per Jaume Comte, van tenir una defensa heroica, i on les canonades dels militars espanyols doncs, van produir la mort de 3 dirigents del Partit Català Proletari, en primer
González Alba i un dirigent del Partit de les Joventuts del Partit Comunista de Catalunya, l'Amadeu Bardina. Bé, com dèiem, va ser un fracàs i la resposta a aquest fracàs, a aquest triomf dels militars espanyols comandats pel general Batet, doncs va anar en funció d'aquesta triple estratègia amb la qual s'havia tirat endavant el 6 d'octubre. El president Companys i tot el seu govern, amb excepció de Josep Dencàs, es van lliurar al general Batet perquè d'alguna manera era la continuació d'aquest gest amb el que pretenien d'una manera pràcticament simbòlica tornar, com dèiem, al bienni progressista anterior. Com sabeu, el govern encapçalat per Lluís Companys va ser jutjat i condemnat a 30 anys de presó, que van acomplir almenys els primers mesos de diferents penals de l'estat espanyol. Per contra, Josep Dencàs i les forces separatistes, com que ells el que pretenien era continuar la lluita, això només havia estat una etapa més de la lluita per aconseguir l'alliberament nacional i la proclamació de la Catalunya independent, doncs ells van amagar les armes que tenien a la seva disposició i es van escapar. El que passa que en Josep Dencàs ho va fer per les clavegueres de la Conselleria de Governació i això ho va aprofitar la premsa espanyolista i després el sector republicà d'Esquerra Republicana per penjar-li el mort del fracàs, tot el mort del fracàs del 6 d'octubre amb ell i fer literatura barata sobre la rata que s'escapava darrere les clavegueres. Quan ells el que pretenien, com va intentar també, per exemple, Daniel Cardona, era seguir muntant la resistència que has de ser possible per un altre episodi que es pogués produir. Bé, la repressió, com sabeu, va ser total. Va ser una repressió que tampoc s'ha explicat massa, dirigida fonamentalment per l'estament militar. De fet, fins la llei del 2 de gener de 1935, totes les actuacions que es van fer al Principat van ser dirigides pel general Batet. Doncs la Generalitat va estar intervinguda, es va anomenar un militar com a president de la Generalitat, al qui es va sostreure les competències de governació, ensenyament i cultura i ordre públic també. Es va produir l'espanyolització de totes les institucions catalanes de l'època i en el capítol dels morts i dels represaliats es parla d'una sèrie de més de 3.500 presoners, molts d'ells, com sabeu, els vaixells fondejats al port de Barcelona i algun també al port de Tarragona, el vaixell Uruguai, el vaixell Argentina. Com he dit, es va jutjar el govern de la Generalitat, els militars empresonats que van fer costat a la Generalitat, el general Ferraz, i els van condemnar a mort, tot i que després els van commutar la pena per la de 30 anys. I com sabeu, amb la victòria del 16 de febrer del 1936 es va amnistiar tota aquesta gent i Companys va poder sortir, el seu govern va poder sortir del penal on estava tancat a Puerto de Santa Maria i recuperar la presidència de les institucions. Conseqüències del 6 d'octubre. El 6 d'octubre, en comptes de ser un 14 d'abril, es pot dir que va ser un 18 de juliol del 36, com diuen els francesos, avant la lettre. Dencàs va ser repudiat per el sector republicà d'Esquerra Republicana, que és el qui se li va carregar el mort. Va aconseguir Dencàs reunificar dintre, altre cop, de les sigles ara independents d'Estat català, ajuntant el que era el Partit Nacionalista Català i nosaltres sols a partir del mes de juny de 1936 i entraríem ja a les portes del que va ser la guerra el 18 de juliol. Malgrat el mantra de feixista que se li va intentar carregar al Josep Dencàs, s'ha de dir que el 19 de juliol del 1936, reunida al Comitè Central
militars que s'havien sollevat contra la República. Amb tan mala sort que la FAI va segrestar la família d'en Dencàs i van arribar a un tracte mitjançant el qual va tenir que fugir a correcuita del Principat en Josep Dencàs, amb tan mala sort que van a parar amb un vaixell a Itàlia. I amb aquest vaixell, els feixistes de veritat que fugien del nostre país amb passaports donats per la mateixa Generalitat per protegir-los, van ser els monjos de Montserrat qui van haver de protegir en Josep Dencàs i la seva família perquè els feixistes a bord d'aquest vaixell no els tiressin per la borda. Aquests militants van ser els que després lluitarien en formacions com el Front Nacional de Catalunya a la Segona Guerra Mundial. I de fet en Josep Dencàs mateix va ajudar també a la lluita antinazi als anys que ell va estar durant la Segona Guerra Mundial a l'estat francès. Això és una mica el balanç d'un 6 d'octubre que va tenir com a resultat tancar la via aquesta que s'havia obert molt tímidament d'intentar construir d'anar cap a la independència des d'una via autonòmica i que és el gran fracàs polític probablement d'en Josep Dencàs a l'hora de no preveure aquesta sortida possible. I com veureu, hem anat traient una sèrie d'elements que ens recorden la història molt més actual del nostre moviment independentista. Fins aquí, moltes gràcies pel que voleu comentar, aquesta ràpida i molt sintètica explicació del que van ser els fets d'octubre de 1974. Moltes gràcies. Obrim un torn de preguntes. Sí? Si aixequeu la mà, molt bé, Oriol. Oriol Roig. Hola, bona tarda, bona nit, bon dia, no sé si curiosament ahir estava escoltant La Guàrdia, on sortíeu explicant això. Vaig amb molt de retard amb els Guàrdia. Suposo que el podcast hi vaig fer. Hi ha una cosa que no sé si m'ha semblat que no ho heu comentat. Per cert, Oriol Roig des d'Oregon, als Estats Units. Hi ha una cosa que em sembla que no heu comentat i és després dels fets aquests hi ha una llei d'amnistia que també sona en temps més actuals i és curiós el que passa amb la relació amb en Josep Dencàs i la llei aquesta d'amnistia. Si ho heu comentat, demano disculpes, però em sembla que no ha sortit. Doncs, si ho podeu, aprofito. Ja posats a buscar més paral·lelismes, és veritat, jo defenso sempre que la història no es repeteix perquè les situacions històriques sempre i les conjuntures històriques sempre són diferents, encara que només sigui perquè nosaltres ja anem fent uns quants anys i l'experiència personal d'alguna manera influeix també. Doncs un altre paral·lelisme que es podia fer és que quan Josep Dencàs marxa a l'exili, marxa a l'estat francès, l'administració republicana espanyola, que per molt republicana que fos, no deixava de ser espanyola i de dretes, a més, en aquests moments, doncs li planteja un procés d'extradició. I com que en aquells moments hi ha un pacte entre l'estat espanyol i l'estat francès que l'única possibilitat d'extradir algú és que no tingui un rerefons polític, doncs, una cosa que també us sonarà, l'única raó que troba l'estat espanyol per reclamar aquesta extradició d'en Josep Dencàs és el malbaratament del presó. Però bé, quina casualitat. Per una quantitat de 117.000 pessetes. S'ha de dir que això porta, i això és el que agrada també a l'estat espanyol, a la humiliació, porten a Dencàs unes quantes setmanes a tancar-lo a la CPT, unes condicions terribles, molt dures, que en seguida
en la intervenció el seu advocat, us sonarà el nom, l'Henri Torres, que va ser el mateix advocat que va defensar Francesc Macià després de Prats de Molló el gener del 1927, doncs aquest mateix advocat, que tenia molt bones relacions amb els mitjans francesos polítics i governamentals, doncs va aconseguir millorar la situació durant aquestes setmanes de Josep d'Encàs, i la vista va durar 2 hores, perquè els arguments feien pel seu propi pes que l'exili de Josep d'Encàs era evidentment una qüestió totalment política, i a més, com argumentaven l'advocat i el mateix d'Encàs, 117.000 pessetes era picat a minuta tant pels calés que podia moure, que no eren masses tampoc, en Josep d'Encàs a la Generalitat, com la mateixa situació econòmica de la família, sobretot de la dona del d'Encàs i de la seva família, la família Cararach, que tenia una clínica molt important a Sant Andreu de Palomar, que aleshores ja era barri de Barcelona. Malgrat això, l'amnistia, a diferència del que ha succeït en aquests moments, a partir de la victòria del Front Popular i del Front d'Esquerres al Principat, es va aplicar de manera automàtica a pràcticament tots els polítics que tenien relació amb els fets d'octubre del 34, ja fos a casa nostra com la resta de l'Estat, menys al senyor Josep d'Encàs. Josep d'Encàs torna al març del 36 a Barcelona i se l'obliga a presentar-se a Madrid escoltat per un policia de la Generalitat. I el Tribunal Constitucional de l'època, sabent perfectament que l'hauran de posar al carrer, també el tornen a humiliar i el tenen tancat 3 dies a la presó de Carabanchel, total, perquè no s'han pogut reunir a deliberar si li pertoca l'aplicació de l'amnistia a Josep d'Encàs o no. En el moment que es reuneixen, per una majoria del sector progressista respecte al sector conservador, això també ens recorda molt la situació actual, potser a diferència del que podria succeir en aquests moments, no tenen altre remei que aplicar-li l'amnistia, perquè també és un cas molt. Vull dir que també amb aquestes coses, vull dir que quan es parla de per què el president Puigdemont no ha volgut lliurar-se, vull dir, jo crec que hi ha uns precedents històrics molt clar, i ara parlo com a ciutadà, no com a historiador. Vull dir que el que buscaven, evidentment, és la ignomínia de veure un president català passar el que va passar ja en el seu moment, entre altres molts defensors de les llibertats del nostre país, en Josep d'Encàs, al març del 1936. Veig pas cap, però bé, sé que esteu organitzant ara justament alguns actes, Fermí, per commemorar els 90 anys. Hola? Quins actes organitzareu de cara als 90 anys dels fets? Mira, concretament la Fundació Reixida, ja coneixereu la seva trajectòria de tirar endavant, com diuen ells, memòries, arrels i orgull, està preparant de la mateixa manera que va tirar endavant en anys anteriors Rutes de la Llibertat o l'any Daniel Cardona, enguany, recordant aquests 90 anys, s'ha començat a tirar endavant una sèrie d'actes. Avui mateix ha presentat un llibre, ha participat a la presentació d'un llibre sobre Àngel Estivill, que va ser un dirigent de l'Aliança Obrera, que va participar molt directament dels fets d'octubre, i la setmana que ve jo
participaré en unes jornades de la Universitat Pompeu Fabra parlant dels fets d'octubre i parlant de la participació d'en Josep d'Encàs. El dia 3 anirem a Lleida, prèviament el mateix 1 d'octubre ja tindrà uns altres convidats que parlaran també des d'una altra perspectiva, no necessàriament del moviment independentista, sobre el que foren aquests fets. El dia 4 anirem al casal Francesc Macià de les Borges a explicar aquesta perspectiva. El dia 5 serem a Vilanova i la Geltrú i el dia 6, d'alguna manera, el diumenge, que és el dia que s'acompleixen els 90 anys, la Fundació Regirà ha aconseguit organitzar un acte al mateix edifici emblemàtic del CATSI, lloc on, per cert, es va tirar endavant la Fundació d'Estat Català el 8 de juliol del 1922 per recordar sobretot els caiguts d'aquell mateix CATSI i en nom seu, evidentment, tots els caiguts i represaliats en aquell dia, en el qual participaran familiars d'en Josep d'Encàs i dels membres dirigents del Partit Català Proletari que he mencionat abans, tant d'en Jaume Comte, d'en González Alba com de l'Amadeu Bardina. Ostres, felicitats perquè és tota una feinada, i encara sé que n'hi ha més, però abans de preguntar-te més sobre aquesta feinada, passem a Budapest, amb la Carme. Ben tornada, Carme. Bona tarda, bon dia a tothom. Bon dia, no està tothom, quan dic Itàlia. Hi ha una pregunta que potser no és el que toca perquè és parlar d'Espanya més que de Catalunya, però com ja que pregunto. Quina va ser l'actitud davant de l'amnistia aleshores? També Espanya s'arropa tota la seva bogeria o va ser més que avui com es van aplicant, no com està passant ara? Jo crec que l'amnistia es va aplicar fonamentalment perquè els que tenien que aplicar-la eren els que tenien els ressorts per poder-ho fer. A diferència d'ara, on l'Estat, vull dir, alguns poden tenir determinats seients al govern, però el govern, no sé si encara se n'han enterat alguns, no és tot l'Estat, sinó que hi ha altres poders que també fan la seva política molt clarament i a vegades això no és necessàriament concordant. I d'alguna manera les eleccions del 16 de febrer del 36 havien estat unes eleccions molt tibants, molt enquistades, que ja preveien el que després va ser l'esperit, l'ambient de guerra que va esclatar amb l'aixecament militar dels feixistes sullevats el 18 i el 19 de juliol del 36. Jo crec que també això no vol dir que evidentment tampoc hi haguessin veus en contra dintre d'aquests sectors progressistes d'aplicar, per exemple, l'amnistia a Josep d'Encàs, però vaja, com que hi havia un interès personal i directe en l'aplicació d'aquesta amnistia per sectors que no eren exclusivament catalans, van haver-hi molt menys pals a les rodes dels que estan succeint actualment. Aquesta crec que és fonamentalment la raó. I de cara a l'opinió pública també aquesta mobilització Espanya se rompe i tot això o no tant? Sí, això... O era tota l'embolica i era com l'enemic pre-guerra civil i era només una miqueta més de sal a la sota. Jo crec que ara això que globalment es diu el retorn del feixisme, crec que el feixisme hem de ser una mica curosos, ho diu un historiador que ha intentat, que li ha tocat més que estudiar, apropar-se i conèixer el que era el moviment feixista dels anys 20 i 30, era una cosa molt concreta i molt localitzada en aquells moments, no? Hi ha components que aleshores no tenia, que en aquest moment el que serien els moviments populistes d'extrema dreta o el que es podria definir com a extrema dreta en aquests moments no hi havia aleshores i a l'inrevés, no? Vull dir que l'extrema dreta ara té unes característiques pròpies, encara que només sigui perquè també per
ells han passat 80 o 90 anys, no? Però els mètodes de crispació, de mentida i de tot això jo crec que és una cosa que es repeteix, no? És sintetitzar-ho molt clarament o molt gràficament seria el mètode Goebbels, i el mètode Goebbels, doncs, d'alguna manera, doncs, això és una cosa que estem veient a l'actualitat a qualsevol país on aquesta extrema dreta moderna tiri endavant, no? Comença per la crispació, per la famosa frase de que una mentida 100 vegades repetida comença a ser una veritat, i això en el cas català ho hem vist, ho estem veient i ho seguirem veient durant molt de temps, el temps que ens duri aquesta etapa abans d'arribar, si és que podem arribar, jo crec que aquest dia s'hi arribarà, a una sobirania plena, però els mètodes en aquest sentit de moure l'opinió pública canvien els mitjans, vull dir, evidentment aleshores no existien el que se'n diuen ara les xarxes socials, però els mitjans de comunicació de masses que existien ja a l'hora funcionaven d'alguna manera molt semblant a l'actualitat. Gràcies, seguim malament, doncs, de mal en pitjor. Gràcies. Bueno, jo crec que hi ha això és molt català utilitzar el fuet constantment en contra del nostre propi cos, però jo crec també que hi ha elements molt importants que s'han produït en els darrers anys i que segueixen produint. La consciència... No, de mal en pitjor em referia a la societat global. Em referia a la situació, vull dir, jo crec que la situació és complicada, sempre ho ha estat, però hem donat passos endavant i passos molt importants. Vull dir, l'octubre del 17 és un moment rellevant i important que jo crec que hem de reivindicar i que hem d'aprendre del que no es va acabar de fer bé per seguir tirant endavant i saber corregir els errors que es van poder cometre en aquelles jornades. No? És una perspectiva que no es fa servir, però no de que fa com a punt de referència aquell punt tan alt i no on estem ara. Si mantenim la memòria podem arribar fins aquí i s'ha de seguir a partir d'aquí, no a partir d'on estem ara. Però els refluxos sempre hi han existit, vull dir que... Però jo crec que el més important, jo en això, deixeu-me que faci propaganda, l'any 2019-2020 part una mica d'aquestes explicacions simplistes que en parlin els periodistes de periodisme immediatista, tan habituals a la nostra societat que fa uns anàlisis d'avui per demà. Vaig intentar fer un assaig posant amb la perspectiva del desenvolupament del catalanisme i del mateix moviment independentista el que havia succeït a les jornades de l'octubre del 17. No? Evidentment, l'octubre del 17 no va ser un suflé, com deia el senyor Rajoy. Jo utilitzava i segueixo utilitzant la metàfora, no m'agrada el tsunami és una cosa que es provoca perquè hi ha una cosa al darrere d'un moment. Jo utilitzava més la metàfora del volcà. Hi ha hagut una sèrie de causes en un moment determinat han produït que aquest volcà entri en erupció i això va ser l'1 d'octubre. I per primera vegada la majoria dels catalanistes es van donar compte que després de tot un segle XX de fer intent de transformar políticament l'estat espanyol per encabir-hi un projecte nacional català diferenciat i que aquest ens el respectessin, se'n va donar compte, ens n'hem adonat compte que això és pràcticament impossible, és més difícil que certes conjuncions astrals, perquè això no s'ha produït en els darrers 300 anys, que després de... hi ha un historiador que es va dedicar a comptar quants projectes autonomistes hi ha hagut durant el segle XX i passava de la vintena, que després de més de dues dictadures obertes i altres moments de repressió durant el segle XX
que anaven directament i expressament, com la de Primo de Rivera o la de Franco, en contra del separatisme català, com diuen ells. Vull dir, això s'ha acabat, i que l'única manera d'assegurar el manteniment d'una nació com la nostra diferenciada doncs és la sobirania pròpia, és la independència. I això és un salt que es va donar en aquests moments. Per tirar endavant això és molt difícil en una conjuntura política i en un món tan complicat com el que vivim, però almenys tenim aquesta convicció i jo crec que la gent aquesta convicció no ha tirat enrere. I a més les causes per les quals la gent va arribar a aquesta convicció, que són causes polítiques, són causes evidentment i molt clarament també econòmiques i també de tipus institucional, doncs es mantenen. I amb el pas del temps no sols es mantenen, sinó que es van agreujant. La qual cosa, la lògica diu que tornarem a veure una altra vegada aquest volcà que entri en erupció. Ens en sortirem o no? Això depèn de nosaltres. Jo crec que és la gran ensenyança de l'1 d'octubre del 2017. No podem esperar que altres ens vinguin a ajudar del que no estiguem capaços de tirar endavant. Com diu el moviment CUR diu que l'únic aliat del moviment CUR és la muntanya, doncs nosaltres només ens tenim a nosaltres mateixos i, com deia l'eslògan, i els nostres carrers, si som capaços de seguir-los complint. Gràcies. Ostres, moltíssimes gràcies. Per mi quasi ens ha passat ja una hora aquí doncs volant. Jo volia fer esment també de l'article que justament ha fet avui la Núria Cadenes, que parlava doncs, de la genealogia independentista, que és molt important que tinguem, doncs, posem en valor la nostra història i en siguem conscients, com a mínim. I doncs hi havia alguns aspectes que comentava doncs, que em semblen importants, no? Com ara que 60 poblacions catalanes s'ha documentat per part de la Fundació Reixida, crec, no? De que van posar l'estelada al municipi i doncs aquest hashtag del 6 d'octubre des de dins amb testimonis, no? De persones que el van viure i entre elles en Pere Calders. Això m'ha despertat també molt d'interès. No sé si ens ho pots comentar. És el que comentàvem abans de la tasca que fa doncs, la Fundació Reixida, no? I en el seu moment va aconseguir, la Fundació Reixida va ser la que va popularitzar el tema de l'estelada al redós quan es va complir el seu centenari, per exemple, que ha tirat endavant la recuperació i la redefinició del que coneixereu la bandera negra, la bandera que es va hissar amb un format una mica diferent doncs, al Castell de Cardona com a última resistència doncs, al 1714, després de la caiguda de Barcelona. Doncs és aquesta tasca de municipi per municipi, veient que realment doncs, el 6 d'octubre va tenir aquesta sèrie de contingut doncs, molt important i amb l'estelada i tots aquests doncs, elements de lluita, no? I tot el que va suposar de repressió posterior, etc. Bueno, una cosa que és una altra, coneixent la història, a mi sempre m'ha cridava l'atenció doncs, que determinada molta gent del nostre país, després de la repressió que es va obrir doncs, al redós de l'1 d'octubre i en posterioritat doncs, que d'alguna manera caigués del cavall de Sant Pau pensant que això era una cosa nova o que no havia utilitzat mai doncs, l'estat espanyol, quan era una cosa, com explicàvem des del bon començament, doncs, secular i des del minut zero, no? Des del minut menys 1 on ha començat la lluita doncs, del nostre poble. No? Vull dir que tots aquests aspectes són els que intenta tirar la Fundació Reixida amb aquesta tasca. Doncs moltes gràcies per mi. De fet,
Ja són quarts de 12 allà a Euskadi. Aleshores ja serà moment d'acabar aquest programa aquí, l'On the Record, però l'Off the Record el podem continuar pels que us heu connectat aquí pel Zoom. I això aquí és casa teva i endavant amb aquesta tasca i molt d'èxit. Moltes gràcies i ens enorgulleix també aquest tros del nostre país que també es manté arreu del món, doncs mantenir el caliu de que en definitiva del som i serem, no? Que és l'important en aquests moments. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tu. Aquí nosaltres continuarem amb la programació la setmana que ve, tant el Qui Som com el Punt de Trobada. I el Punt de Trobada formarà part del mes català de l'ANC i estarà dedicat a la migració vista des de la diàspora, que creiem que és un context en el que ens estem ara mateix que és diferent i que com a diàspora hi podem aportar i tenir la visió també pròpia com a migrants nosaltres que som al món. Doncs molt bé, dit això, una abraçada i anem a l'Off the Record. Fins la propera. Gràcies. Moltíssimes gràcies. ¿Cierro la sesión? Sí, cierra. Recording stopped. Listo. ¿Ya? Ja està. Sí. Ara jo me quedo en el Zoom. És massa tard. És massa tard. Els europeus. Per a mi. Me gocho.